Doncs anem a veure com podem crear un projecte Unity i una mica quines són les parts més essencials de qualsevol projecte en Unity. Primer, quan creem un nou projecte, veureu que aquí per defecte ens apareixen uns samples, uns projectes predefinits. Nosaltres començarem a crear un projecte 2D. Anem a All Templates, cliquem a 2D i aquí li indiquem el nostre nom. Doncs, per exemple, li direm projecte exemple Unity. I la carpeta en la qual volem que es guardi el projecte. Cliquem a Create Project i al cap d'un rato d'esperar se'ns crearà un projecte. Aquest és l'entorn de desenvolupament de Unity. Aquí falta la part de programació. La programació l'utilitzarem a Visual Studio i anem a veure algo bàsic, que és com podem organitzar-nos el que seria el nostre entorn de desenvolupament. Fixeu-vos que per aquí a la dreta tenim uns quants, això que són diferents plantilles d'entorns de desenvolupament. Per exemple, aquest és el tol, apareix d'aquesta manera. Si ens seleccionem d'una altra, veurem que l'organització ens va canviant. D'acord? Per exemple, for speed, aquí tenim una altra, depenent de la versió de Unity, igual tenim una o una altra versió. El que és important aquí és que nosaltres ens creem l'entorn que nosaltres vulguem, amb l'estructura que nosaltres vulguem. Doncs, per exemple, anem a deixar aquí aquest d'aquí, el 2, 3. Podem deixar el 2x3 i moure el projecte, la part del projecte aquí baix, l'inspector a la dreta. Ho farem una miqueta com nosaltres vulguem. També per aquí podem tenir altres apartats, que de fet anirem afegint altres panels d'aquests, com per exemple pot ser el Package Manager, que nosaltres podem anar agafant i anar col·locant per aquí. També veurem l'Asset Store, ho anirem organitzant com vulgueu. Quan ho tinguem organitzat com a nosaltres ens agrada, venim per aquí i li podem donar Save Layout, de forma que el guardem amb un nom i després simplement el seleccionem i recuperem aquest layout. Quan tinguem que programar utilitzarem Visual Studio. Per vincular Unity amb Visual Studio anem al nostre Unity Hub i en la versió de Visual Studio que vulguem li donem aquí a Add Modules i ens assegurem de tenir instal·lat el Visual Studio Community 2019. A més, també per defecte, un cop si l'instal·lem d'aquesta manera se'ns vincula correctament, en teoria. També anem a revisar algunes coses importants per poder desenvolupar en Visual Studio. Ens n'anem per aquí a Files, i anirem a mirar per aquí a Preferences. Tenim les Preferences, aquí, Edit Preference. I aquí a Preferences buscarem que tinguem External Tools i Microsoft Visual Studio. I també anirem aquí a Window i anirem a mirar el Package Manager, que us apareixerà així com una finestra emergent. Llavors, com que el Package Manager l'utilitzarem per diverses coses, jo recomanaria que us l'afegiu per aquí. I per aquí intenteu comprovar que tingueu Visual Studio Code Editor i que el tingueu aquí marcat i instal·lat. A parlar d'alguns objectes claus del Visual Studio, de Unity. Unity es basa en el concepte de Game Objects i d'escenes. Què són les escenes? L'escena seria cada una de les pantalles del nostre joc. Això és una escena. I quan iniciem el joc el que fem és posar en marxa l'escena. Nosaltres podrem crear diverses escenes per indicar diverses pantalles o diverses situacions, diversos estats del nostre joc i podrem anar alternant entre elles. I què són els Game Objects? Són cada un dels elements que formen part de la meva escena. Per defecte se'ns queda un Game Object, que és el Main Camera. Això és un Game Object, i tots els Game Objects tenen el que s'anomenen
els game components, que són, veieu, això seria un game component i això un altre game component, vale? Aquí tindria 3 game components, que és el transform, el camera i l'audio listener. Per defecte, tots els game objects tenen un component, sempre, vale? No podem crear un game object sense assignar-li un component, que és el transform. Vale? Qualsevol game object tindrà un nom i un component transform. I depenent del game object, doncs li assignarem diferents components. De fet, a qualsevol li podem afegir, cliquem per aquí a Add Component i li podem afegir de diferents components. Començarem el nostre joc començarem per crear un mapa i després crearem un personatge que pugui caminar per sobre. Per crear el mapa necessitem les imatges que formin aquest mapa. Començarem el nostre joc per crear un mapa i per crear el mapa necessitem les imatges que formin aquest mapa. Bueno, les plataformes. Serà un joc de 2D en el qual crearem un objecte, un personatge que ens vagi saltant per sobre. Doncs començarem per crear les plataformes. Per crear aquestes plataformes necessitem les imatges de les plataformes. D'on podem obtenir aquestes imatges? Doncs les podem descarregar d'internet o podem utilitzar a la pròpia xarxa, diguem-ne, d'aplicació de Unity. Vale? Per utilitzar els que ens ofereix Unity, anem aquí a Window, anem a Asset Store, vale? I cliquem aquí a Search Online i se'ns obrirà un navegador amb la botiga de tots els assets. Els assets seran totes les imatges que formaran, imatges, textures, són imatges que formaran part del nostre joc. Vale? Llavors nosaltres volem anar a l'apartat de 2D i en l'apartat de 2D anirem a buscar el que serien assets que siguin gratuïts. Vale, així que aquí en Pricing li cliquem que volem a Free Assets i en tenim per aquí diversos diferents. Podem agafar agafem el que vulgueu, sempre quan tingui plataformes. Per exemple, aquest d'aquí, jo ja el tinc. Vale, si cliqueu una sobre i aquí us apareixia un botó que seria afegir a Unity. Vale, vaig a clicar un altre. Doncs, per exemple, aquest d'aquí. Vale, busqueu algun que tingui plataformes i en 2D. Aquest no està malament. Doncs li donem aquí Add to my assets. Vale. I li doneu a Open in Unity. Okay. I us obrirà el Package Manager amb els assets que heu afegit. Vale, jo en tinc aquí uns quants. Doncs vaig a utilitzar aquest aquí. Ara, per afegir aquests assets al projecte actual, li donem aquí a Download, però nosaltres no ens descarregarem aquest, el pixel art, sinó que ens descarregarem el Sunnyland. Així que tornarem al nostre Unity Asset Store, clicarem en el Sunnyland i li donarem aquí a descarregar, igual que hem fet en l'altre, i un cop el tinguem descarregat, l'obrim en Unity i per aquí li donem a Download i finalment li donem a Importar. Quan li donem a importar, haurem de marcar tot el que vulguem que importi. En el nostre cas volem que ho importi tot excepte aquí Essence, i cliquem a importar i veurem que ens haurà creat una carpeta com aquesta en el qual el que primer que voldrem nosaltres és accedir al que seria el tileset. El tileset què és? El tileset és un conjunt de sprites que formen les tiles o baldoses o tessel·les que són les tessel·les que formaran el nostre mapa. Aquí tenim un que està sliceset. Què vol dir això? Per defecte, si obrim un tileset que trobem per internet,
normalment el tindrem doncs, així, en una única imatge, i que l'haurem de dividir nosaltres en els diferents components. Vale? Pues un per aquest, aquest. Això com ho fem? Si volem dividir-ho, primer de tot aquí li hem d'indicar que aquest sprite és múltiple, perquè és un sprite que està format per diversos tiles, i cliquem aquí a l'Sprite Editor i quan li donem a acceptar veurem que se'ns obrirà algo d'aquest estil, vale? I aquí doncs, li direm que volem slice, volem fer l'slice per dividir totes les diferents imatges en diferents quadriculetes. Nosaltres, per sort, ja tenim aquest tileset fet, per tant només fa falta que cliquem aquí Sprite Editor i revisem que està tot això correcte. Vale? Fixeu-vos que està perfectament dividit tot. D'aquests tiles, a tenir en compte que la part en blau és el que ocupa el tile i la part verda és la part que serà que es tindrà en compte per les físiques. Pues jo puc dir, per exemple, el tile m'ocupa així, però per la física només vull que tinguis en compte això. Vale? Pues aquest tile només ocuparà aquest espai per les físiques. Li podem donar aquí Apply i continuem. Ara que ja tenim els nostres tiles, el que ens falta és construir el món. Vale? Per construir el món, què necessitem? Necessitem crear una paleta formada per als nostres tiles. I per fer-ho ens anem a Window, Tile Palette. Aquí tenim la nostra paleta, la podem guardar per aquí. Aquí és on tindrem les diferents paletes. Inicialment està buida, no hi ha cap paleta, anem a crear-nos una nova paleta que serà Terrain. Li donem a crear. Ara aquí el que ens està demanant és on volem guardar tots els tiles, on volem guardar la informació d'aquesta paleta. Fixeu-vos que per defecte ens ho està posant aquí dins. Nosaltres ho guardarem aquí dintre del nostre projecte, perquè aquest és el projecte d'exemple, i jo aquí em crearé una carpeta que sigui paletes. Totes les paletes i ho guardarem aquí dins, la nostra paleta. Ara tenim creada la paleta Terrain, però l'hem d'afegir el que serien els diferents components dels tiles. Per fer-ho, simplement venim i seleccionem tots els tiles que volem que formin part d'aquesta paleta. No tindríem per què seleccionar tots, perquè jo puc crear-me una paleta amb uns, és a dir, puc crear múltiples paletes, unes amb uns i uns altres amb uns altres. Clar, tots aquests tiles es guardaran en algun lloc, per indicar que forma part d'aquesta paleta. Llavors això ho guardarem en la mateixa carpeta que teníem nosaltres, és a dir, aquí tenim paletes i aquesta era la paleta de Terrain, doncs ho posarem aquí dins. Realment ho podem guardar on vulguem, però sempre heu d'intentar guardar-vos-ho de la forma que després us sigui més fàcil de trobar. I ara que ja tenim la nostra paleta, ja podem començar a dibuixar. Abans que començar a dibuixar aquí dins, anem a revisar una miqueta per què serveixen aquests botons aquí. És possible que molts cops aquesta paleta no ens l'hagi creat de forma correcta. Llavors nosaltres el que podem fer és moure els elements d'aquesta paleta. Per moure-la, per editar aquesta paleta d'aquí, heu de clicar en Edit, i un cop ja tinc l'Edit, llavors ja puc agafar els elements, per exemple aquest d'aquí, i el moc, on jo vulgui. Que a vegades ens serà més fàcil col·locar-los d'una forma o d'una altra. També podríem, si jo vull agafar aquests dos i vull, per exemple, vull duplicar això. Marco aquesta, que seria... Marco aquest, que és per
per duplicar contingut. És aquests 3, per exemple, i ara, veieu? Selecciono i dic aquests 4. Doncs se'n vindran aquí. Si vull borrar, marco i dic què vull borrar? Doncs tot això d'aquí. Vale, depèn del que tingui seleccionat jo, quan li doni a borrar, aquí. Vale, depèn del que jo tingui seleccionat per aquí, quan cliqui a borrar se'm sortirà més gran o més petit. Vale, ara ja sabem com editar aquesta paleta d'aquí. Un cop ja la tinguem organitzada com nosaltres vulguem, toca pintar-ho aquí dalt. Per pintar-ho aquí dalt no podem pintar tal qual. El que necessitarem serà una graella en la qual pintarem aquesta paleta. I com creem aquesta graella? Bueno, doncs cliquem aquí amb el botó dret, diem a 2D Objects, Tile Map, i aquí el que farem serà crear la graella aquesta, que és un mapa de tiles, d'acord? I la crearem de forma rectangular. Li podem donar per aquí un nom, que serà, doncs, Terrain. Aquí tenim la nostra paleta. Per últim, anem a veure com podem pintar això aquí dins. Per pintar-ho, doncs primer hem d'estar segurs que no està seleccionat a l'edit i després aquí seleccionem què és el que volem fer. Doncs jo vull copiar, això és per seleccionar, i vull copiar això d'aquí i fixeu-vos, podria seleccionar més d'un, per exemple aquests 3, i se'm posen aquí dins. Però tenim un cert problema, no? És que això realment apareix molt més petit del que és això d'aquí. Com ho podem solucionar? Doncs el que hem de fer és adequar el que seria el tamany de la graella al tamany del nostre paleta. I ens n'anem a la nostra grid, ens anem al cell size i aquí li posarem el tamany que tingui això d'aquí. Com podem saber el tamany que té? Doncs per saber el tamany ens anem aquí a paletes, al terreny. Recordeu que aquí s'on hem posat, nosaltres li hem dit que dintre de paletes ens quedem una paleta i que els diferents tiles els volíem crear dintre de terreny. Així que ens anem a terreny, obrim, i aquí, si us fixeu, són els diferents tiles que formen part de tot això d'aquí. Si fem doble clic, li cliquem aquí en el Sprite Editor i veureu que ens apareix aquí que els tamanys del que serien els diferents sprites són de 16x16. Width i height, 16x16. Venim aquí, llavors anem al grid i li diem que el size serà 0,16 per 0,16. I la Z, tot i que no la fem servir molt, també serà de 0,16. I ja està. Ara ja podem anar construint el que seria el nostre mapa. Doncs aquí li posaré una pujadeta, terreny. Anem a veure després com podem fer que baixi. Terreny per baix. Ja depèn de la gràcia de cadascú. Sortirà millor o pitjor.